És ara temps d'actualitat política aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Ja saben, el passat dilluns hi havia ple extraordinari a l'Ajuntament d'Amposta, una sessió ordinària que es va convocar per tal de passar a aprovació les ordenances, la modificació de les ordenances fiscals de la nostra ciutat. Per parlar d'aquest tema, perquè el ple es va centrar únicament exclusivament en aquesta modificació d'ordenances, ens acompanyen aquí els estudis d'Amposta Ràdio els portaveus dels diferents partits polítics amb representació a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Per Som Amposta, el senyor Germán Siscar, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Per Junts per Amposta, el senyor Manel Ferrer, què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia. I per l'equip de govern, Esquerra d'Amposta, Esquerra Republicana, la portaveu del grup, Núria Marco, bon dia. Hola, bon dia. Bé, anem en primer lloc a parlar d'aquest ple municipal. Ho farem d'una manera més global. Després vostès ja van desgranant allò que creuen convenient respecte a aquells impostos, aquelles ordenances que s'han modificat i que vostès ho donen més importància o menys en aquesta regulació. Senyora Marco, quan vulgui, pot començar. Bé, doncs, com dia, han portat a aprovació provisional les modificacions de diverses ordenances. Entre elles la de l'IBI, la de l'IAE, escombraries, vehicles de tracció mecànica o la d'ocupació de taules i cadires. En general, el que han fet des de l'equip de govern d'Esquerra d'Amposta ha sigut recuperar aquells, a excepció de dos ordenances, recuperar les xifres que ens trobàvem a l'inici de mandat, excepte en la brossa i en els guals, que ara després també desglossarem el motiu. Com dia, recuperem els gravàmens que hi havia en el moment en què vam entrar a governar, tot i tindre una situació molt diferent a la que teníem en aquell moment. Ara mateix l'Ajuntament d'Amposta, igual que a totes les cases, hem de fer front també a un augment considerable del que és el cost de l'electricitat, els sous també, evidentment, dels treballadors, en tot allò que els hi pertoca per la feina que fan, i també el cost general de tot allò que se contracta en les empreses o en els diferents materials. Per tant, evidentment, per a poder fer front a tot això, se necessita també incrementar la recaptació que fèiem fins ara, i a més també això anirà acompanyat, ho dic perquè en algun moment del debat va sortir d'un control, evidentment, després de lo que és l'aprovació de les ordenances ve el que és el pressupost. I aquí, evidentment, ja des de l'equip de govern també hem anat implementant mesures per a controlar la despesa, especialment, no? El cost de l'electricitat, tot i augmentar, hem aconseguit controlar, no?, una mica aquest augment en tota la renovació que vam fer en LED. També en altres sistemes d'energies renovables, que ja sabeu que hem anat explicant, com el que és la biomassa futura o també les plaques solars. Per tant, evidentment, tot això, tot l'increment d'impostos i aquestes modificacions d'ordenances aniran acompanyades també de mesures de control de la despesa. Molt bé, moltíssimes gràcies. Senyor Germán Siscar, és el seu temps, quan vulgui. Bé, el que ha fet Esquerra és tornar a pujar impostos. Recordem, el 2020 i 2021 van crear la taxa de clavegram, van crear la taxa de cementiri, van pujar l'IBI urbà, l'IBI rústic i van pujar la brossa, al voltant d'un milió d'euros extra. I com fan una mala gestió econòmica, i aquí em remeto a les proves, el que fan ara, 3 anys després, és tornar-ho a pujar i recaptaran més d'un milió i mig. És a dir, en 3 anys haurem de pagar gairebé 3 milions d'euros extra del que estàvem pagant. Els cuentos, senyora Marco, li dic sempre, cuentos, amb comptes no funciona. Vostè em diu, al igual que les cases, jo aquí tinc vostès la participació en els tributs de l'Estat. Vol dir la inflació, l'IVA que paguem als ciutadans d'Amposta, IRPF, hidrocarburs, tabac, alcohol, tot el que hem pagat de més, hi ha una part proporcional que la rep el govern d'Esquerra Republicana per poder gestionar. Estem parlant del 2019 al 2022 1,2 milions d'euros extra. D'acord? Així que sumin això, més sumin la pujada d'impostos del 2020-21, més la d'ara. Això és una mala gestió econòmica. I on se'n van els diners? A contractacions de personal, a enxufar amiguets, com diem sempre, el tècnic gestor de projectes, més de 40.000 euros, una persona que no té cap titulació ni pot signar cap projecte. Amb la cap de premsa i l'ajudant, més de 80.000 euros. És una prioritat i necessitat aquesta despesa? No. Però vostès, com dic, gasten i malgasten el que tenen i el que no tenen. I què succeeix quan no en tenen? Pujo el deute, pujo els impostos. Jo sempre dic a la gent, compareu,
Hi ha ajuntaments que tenen els impostos molt baix. L'IBI que diu vostè, he fet el mateix que Convergència. Tot el que criticava de Convergència han esdevingut vostès. I era molt fàcil. Hi ha ajuntaments que el mínim és el 0,4. Sí, el màxim 1,1 i vostès apliquen el màxim perquè fan una mala gestió. Molt bé, gràcies, senyor Siscar. Senyor Ferrés, el seu temps. Bé, jo crec que, i ho repeteixo, ho puc dir més fort, més alt i potser més vehemència, però no més clar ni transparent. Aquest increment de l'IBI i dels impostos de la contribució bàsicament que proposa Esquerra Republicana de Catalunya per imposta és indecent, és abusiu, és escandalós i a més no serà assumible per moltes famílies d'aquí d'imposta. A mi fa gràcia quan diuen no, és que tornem a l'any 2015. No, escolta, no enganyéssim més a la gent. A l'any 2015, d'impostos directes que fa referència a l'IBI, eren de 9 milions d'euros. L'any que ve, anirem a prop de 11 milions d'euros. Però és que, a més, en taxes, altres ingressos i preus públics, l'any 2015 eren 3.262.000 euros. I l'any vinent, en podem anar als 7.549.000 euros. És a dir, en els tres impostos que hi havia el 2015, que eren impostos directes, indirectes, taxes i altres preus públics, llavors la ciutat d'Amposta va pagar 12.300.000 euros. I l'any que ve pagarà un 18 milions, quasi bé 19 milions, 18.979.000 euros. Per tant, no digui que torni l'any 2015, sinó que n'ha incrementat pràcticament en 7 milions d'euros els impostos que paguen els ciutadans de la nostra ciutat. I a més, és que si aquest increment d'impostos hagués servit per atendre una ciutat més neta, més segura i amb més serveis, diria, bueno, se podria entendre aquest increment d'impostos que s'ha fet, però és que a sobre plou sobre mullat. Ho ha dit abans el senyor Germán Siscar. No solament pugen d'una manera desmesurada els impostos, sinó que hem de recordar que hi ha dos impostos nous que ha tret l'equip de govern, que va imposar l'equip de govern, que és la taxa de cementiri i també la taxa de clavegram. És a dir, repeteixo una vegada més, aquests impostos, en un moment en què hi ha moltes famílies que ho estan passant francament malament, jo crec que des de l'equip de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya haurien de pensar que estan fent un mal servei a moltíssimes famílies d'aquí d'Amposta. Este matí ho recordava, Amposta... Vaig acabant, senyor Ferrer. Sí, Amposta, de les ciutats de més de 20.000 habitants de la província de Tarragona, és la que tenim la renta per càpita més baixa de totes, la ciutat més pobra de les més de 20.000 habitants de la província de Tarragona. I a sobre, els fem aquest increment d'impostos. Gràcies, senyor Ferrer. És el seu torn, senyora Marco, la rèplica, quan vulgui. Sí, bé, no enganyem. La veritat és que el que passa és que es poden transversar les dades en funció de com se llegeixen o com s'expliquen. No parlem nosaltres mai de recaptació en milions ni en diners, perquè evidentment Amposta ha augmentat molt de població i per tant, com més població, el que són els milions o els diners o el que vostè parla, senyor Ferrer, no és comparable. Jo li comparo dades reals. El 2024 el tipus impositiu estarà igual en rústic, estarà igual en immobles de característiques especials i estarà 4 punts per sota del 2015 per a urbana. Per tant, el que es pagarà de rebut, comparat, que és la xifra que li estem dient, en el que ens vam trobar a l'inici de mandat, és això, el mateix per a rústic, el mateix per a immobles de característiques especials i 4 punts per sota al d'urbana. El que parlàvem de taules i cadires, pel molt que incrementem aquests 9 euros més o menys per metre quadrat a l'any, jo continuo comparant. Quan vam entrar, continuarà sent encara 13 euros inferior al que es pagava al 2015. Per tant, si volem fer comptes, no?, i volem sumar sense tindre en compte l'augment de població que hi ha hagut, això és una altra manera de transversar les dades. Pel que diem a què van destinats? Van destinats a moltes coses. I mireu, hi ha coses que es veuen, com poden ser el casal cívic de gent gran, com pot ser l'espai dones, com pot ser els habitatges públics, la renovació dels serveis del grau, la xarxa de pluvials, però és que a més han augmentat molt tot el que són subvencions a entitats esportives, a entitats culturals, a entitats socials, a centres educatius, serveis socials com els àpats a domicili, i això, per molt que no es veiguen al carrer quan vas caminant, són repercussions que les famílies veuen. Veuen per pagar menys pels seus materials a les escoles, veuen per pagar menys per les extraescolars esportives, veuen per un accés més gratis, més econòmic, perdó, i universal a la cultura i, en definitiva, en tots els serveis per a fer de la seva vida una vida millor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Siscar. Bé, lo que comentava, que recuperava l'IBI 4 punts, no són 4 punts. Jo dic, dades que m'han passat, tothom ens podem equivocar, vostès aplicaran el 0,986, el senyor Ferrer aplicava el 0,9964. És un punt, són dades que m'han passat gestió tributària. Però bé,
la qüestió d'Esquerra no es pot escudar amb ho fem igual que Convergència, perquè vostès, quan estaven a l'oposició, i la gent pot tirar de maroteca, totes les declaracions que feia Esquerra deien que eren uns impostos altíssims. Què ha canviat, senyora Marcó? Per què el senyor Tomàs considerava que els impostos eren altíssims i ara considera que estan bé? D'acord? El cuento de la inversió, jo no sé quantes vegades tinc que posar-lo aquí davant, i continuen una vegada rere altra. De 28 milions que es van gastar vostès el 2022, 4 inversions. 4 milionets en inversió, l'esforç inversor ridícul. 2022, 4 milions de 28. I el 2021 es van gastar 3. On se'n van els diners, senyora Marcó? En personal, torno a repetir, tots els diners que es gasten. I el deute que vostès han augmentat. Esquerra deia, no, més indiferent pujar el deute, no ens importa pujar el deute. I cada cop l'han augmentat. 500.000 euros pagarem gairebé enguany d'interessos. L'any que ve 700.000 euros d'interessos. Per què? Perquè vostès fan la política de la formiga. Com dic, gasten i malgasten el que tenen i el que no tenen. En comptes de fer una política de la formiga, si vull fer inversió, vaig a estalviar, vaig a retallar despesa, guardo. El que fan les economies familiars. Si algú vol comprar-se un cotxe, vol comprar-se una casa, el que fas és estalviar i fer-ho amb recursos propis, generar superàvits als ajuntaments, i amb això ho fas, no simplement préstecs, préstecs i més préstecs, i tenint en compte que l'alcalde ja ha reconegut que augmentarà el deute 4 milions més. Una barbaritat que llancem. En 2 anys, quedi'ns amb la cobla, 2 anys, 1,2 milions que aniran a la brossa, que li regalaran als bancs. Aquí van els impostos que vostè ens van pujar el 20, el 21, i l'han tornat a pujar el 23. I el que no pot ser, i és de rebut, el que criticaven el 2015, del 2011 al 2015, criticaven, s'han convertit vostès. Vostès són la convergència del 2015. Gràcies, senyor Ferrer. Bé, repeteixo, és que l'alcalde diu, en alguns casos hem actualitzat la taxa o l'impost a l'IPC. A quin IPC? Si s'ha pujat l'IBI un 9,5%, l'IAE del 25 al 29%, l'impost de distribució mecànica del 5 al 11%, la plusvalua, el tram de 6 anys, el 27 al 30%, les taxes i altres ingressos, escombraries, increment del 36,5%, ocupació via pública 25%, iguals, increment del 25%. Diu, ah, és que vostès van fer vindre les xifres al seu interès. Escolta, no. Qui actua com un trilero professional és quan l'alcalde parla del deute de l'Ajuntament. Perquè diu, hem reduït, i avui ho tornem a veure, l'endeutament de 24,7 milions d'euros al 2015, xifra totalment falsa, als 18,7 milions a l'acabar 2023. Repeteixo, això és totalment fals perquè d'acord amb les dades presentades a la Sindicatura de Comptes i en un informe que ens dona la pròpia Ajuntament, la pròpia intervenció, veiem que el total del deute del 2015 eren 14 milions, no 24,7 milions, sinó 14 milions d'euros. I el total del deute del 2021 és quasi bé de 22 milions d'euros perquè no tenim les dades del 2022. I el 2024, com acaba de dir el senyor Germán Siscar, hi ha una previsió de tornar a fer un préstec de 4 milions d'euros. Per tant, jo no sé exactament quin percentatge acabarem tenint de deute. I per tant, quan diu que cadascú fa vindre les xifres al seu... No. Escolta, de l'any 2015 a l'any 2024, el ciutadà d'Amposta acabarà pagant quasi bé 7 milions d'euros més en impostos directes, impostos indirectes, taxes i altres preus públics. I això surt de la butxaca de tots els ciutadans d'Amposta. Han crescut en habitants, sí, però qui suporta majoritàriament és els ciutadans d'Amposta de tota la vida. Gràcies, senyor Ferrer. Senyora Marcó, el seu torn de rèplica. Sí, bé, jo, senyor Siscar, en cap moment no m'he comparat en Convergència perquè jo el que he dit és que he fet un recorregut des de que vam entrar nosaltres a govern, ara fa 8 anys, a ara, que ja fa això, no? Fa 8 anys. Nosaltres, l'equip d'Esquerra d'Amposta, quan han pogut, han baixat els impostos. I això ho sap tothom i ho pot veure, perquè, recordem, quan se va fer la regularització hauríem pogut, això és una decisió política, hauríem pogut mantindre-ho i tindre més recaptació, però en aquell moment sabíem que podíem i ho vam baixar. Quan se podia fer, vam fer-ho quan se va fer, i torno a repetir, l'IBI no s'ha pujat en comparació a quan nosaltres vam començar en el nostre equip de govern. El que han fet ha sigut, ara que es necessita, hem tornat als impostos que teníem quan vam entrar. I hem tornat en l'IBI i hem tornat en la majoria d'ordenances. És veritat que la brossa queda a banda, i la brossa és un tema que a mi sí que m'agradaria entrar-hi més en profunditat, perquè és un tema que bàsicament ve marcat per la llei de residus de l'Estat. Una llei que t'obliga, és veritat, no ara, ho haguéssim pogut aplaçar un any, però t'obliga a repercutir al 100% el cost de la brossa. Recordem que la brossa ha passat en
més de 10 anys només pel cànon de l'Agència de Residus de Catalunya de pagar-se 12 euros per tona de resta a pagar-se més de 70 euros. Això són 6 vegades més l'impost de l'Agència de Residus. A més, el que sigui, la generació de brossa, que evidentment també se'n genera cada vegada més. És un dèficit que des de l'Ajuntament s'ha anat mantenint i no s'ha repercutit. Més de 500.000 d'euros hem anat assumint de dèficit d'este cost. I ara, que és l'últim any en què acaba de créixer el cànon de residus de l'Agència de Catalunya, ara l'actualitzem i ara sí que comencem a repercutir este 100% de lo que serà, i ho fem per obligació, perquè la llei t'obliga a repercutir el cost total de la brossa. Seguirem parlant d'aquest tema, si li ve de gust, senyor Siscar. Bé, ja que ha encetat la brossa, li comentarem, el 2021 van pujar la brossa, d'acord? Ja vam començar a pagar més. I ara posem-hi més quan no és obligat. I la brossa, bàsicament, hi ha un cànon que, si ho expliquem bé, és perquè la gent ens entengui, és com una multa, és com una sanció perquè no reciclem prou bé. I jo sempre li dic, quan fan una cosa bé, Esquerra Republicana s'apunta tot el mèrit. És nostre, tot el mèrit és nostre. Recordo una inversió que fa la Diputació i la senyora Marcos se l'apunta com seva. Imagini si hagués sigut realment seva, com és l'Eurovelo. Comptava els 6 milions com si foren seus, els porto aquí. Pues imagini si haguessin fet una bona gestió respecte a la brossa, estarien a tots els mitjans dient tot el mèrit és nostre. Però quan és un fracàs any rere any, i en remeto les proves, perquè a més, si tots els ajuntaments foren igual, podríem dir, bueno, no hi podíem fer-hi res, però tenim ajuntaments que aquest cànon no el paguen, o paguen molt poquet, paguen el mínim, perquè en van passar i traslladarem les franges, els tant percents pagues més o menys per aquestes tones. I aleshores passarem com ajuntaments paguen molt menys que nosaltres, perquè és interessant que el reciclatge augmenti, que la fracció resta es redueixi. S'imaginen com seria la factura de la brossa si no hi hagués fracció resta o la fracció resta fora mínima? La factura seria molt més baixa, si ho reconeix el propi d'en Tomàs, que diu, si les coses milloren, baixarem la factura. Aleshores, què diem? Que no han fet res. Res de res. A mi no em vingui que hem ficat el Poble Nou, que és una misèria en comparació al que es recapta. Li hem posat el porta a porta des de fa anys, el senyor Manel Macià li va posar, no ho van fer-ho. Li vam posar els envasos lleugers, unes màquines poder que la gent ho posés, donem uns cèntims i incentiva el fet de fer-ho. I vostès no han fet res. El que constatem és el fracàs constant any rere any. I si continua aquest fracàs amb Esquerra, la factura continuarà pujant, pujant, pujant i pujant. Així que aquest ple presentarem, el ple ho hem fet, algunes propostes en aquesta línia, perquè el que cal és intentar-ho. No pots perpetuar el fracàs d'Esquerra any rere any i repercutir la totalitat de la factura amb el ciutadà. Hi ha altres opcions. Moltes gràcies, senyor Ferrer. Sí, jo voldria tornar a repetir que, malgrat el que diuen que repetien que tornem al 2015, és que els impostos directes que hem de recordar al ciutadà, que és l'IBI, que puja un 9,5%, l'IAE, que puja del 25 al 29%, l'impost de vehicles del 5 al 11%, plus valua de 6 a 10 anys, Esta partida d'impostos directes l'any 2015 eren exactament, l'any 2015 eren 9 milions d'euros. El 2024 seran 11 milions d'euros. Però és que si ens passem a la partida de taxes i altres ingressos i preus públics, que fa referència justament a escombraries, que té un increment del 36,5%, d'ocupació via pública, que té un increment del 25%, o iguals, que té un altre increment del 25%, aquí la xifra encara és més escandalosa. Perquè el 2015, en taxes i altres ingressos, escombraries, guals i ocupació via pública, l'Ajuntament cobrava 3.200.000 euros i el 2024 acabarà cobrant quasi 7 milions i mig d'euros. És a dir, escolta, no m'expliques o pas de duro dient de que tornem al 2015. Repeteixo, taxes i preus públics el 2015 cobraven 3.200.000 euros i el 2024 acabaran cobrant quasi 7 milions i mig d'euros. Això d'on surt? De la nova gent que ha vingut, de tots els ciutadans aquí d'Amposta. Escolta, jo crec que en aquest sentit s'han de donar compte de que aquest increment és totalment desmesurat, abusiu, i després farem referència a que, bueno, si en contrapartida tindríem una ciutat millor o que, en què ho han gastat aquest increment de diners. No, i per tot, en tot cas, després faré una referència a la ciutat que ens trobem, malgrat aquest increment desmesurat, abusiu, indecent, que patirem moltes famílies de la nostra ciutat. Gràcies, senyora Marco. Bé, jo torno una mica al que dia, senyor Siscar, perquè el que és el tema del cànon, tothom, totes les poblacions, el que és el cànon de la resta, que és diferent del de l'orgànica, tothom lo paga i tothom paga exactament la mateixa quantitat. No és modificable l'import que es paga per tona de resta
a totes les poblacions, perquè ve marcat per l'Agència de Residus de Catalunya. Evidentment, pagaríem menys si féssim menys resta, però no és variable en funció de la qualitat. Això és l'orgànica. Això és la... Evidentment, això, si compres dos maçanes, costen més que una maçana. Però l'orgànica és la que canvia el preu d'altres poblacions que poden tindre un preu i nosaltres ne tenim un altre. El que fa a mesures en, a nivell de selectiva o retorn d'envasos, mira, hi ha una cosa, que no s'hagi vist fet realitat no vol dir que no s'hagi treballat, el que vostè diu que s'ha posat sobre la taula i que com a mínim s'ha estudiat. El que vostè parla de les màquines de retorn i de diners, això s'ha estudiat més d'una vegada, s'ha parlat en l'Agència de Residus, s'ha parlat en Copate, s'ha parlat en Ecoembes, i és un sistema que a dia d'avui el retorn en diners no està contemplat segons la llei a l'Estat ni a Catalunya. El que han pogut fer ha sigut la part dels reciclos, que no era màquines sinó que era retorn en projectes. Han pogut posar gots reutilitzables en esdeveniments per a reduir el que és el plàstic. Sistema de reciclatge en esdeveniments, sistema de reciclatge al mercat, deixalleria mòbil perquè tot allò de tamany més o menys de mida mitjana que no es portava a les deixalleries per estar fora de la població se pugui reciclar, el punt verd al Poblenou, i ens hem compromès ja, a més se farà realitat, el porta a porta de grans productors que són restaurants i hotels del Delta, se posa en funcionament en breu, i també ha passat per junta un acord de compromís de més de 68.000 euros per a poder implementar també el porta a porta a grans productors amb posta nucli i el tancament intel·ligent de contenidors a la ciutadania. Per tant, sí que han fet, no se va tan ràpid, i això ho reconeixem, sí, i ho diem sempre, no se va tan ràpid com voldríem, però sí que s'està caminant. Gràcies. Continuem amb el tema. Recordem, estem debatent el ple extraordinari sobre les ordenances fiscals amb els portaveus dels grups polítics. Senyor Carme Siscar. Bé, que la política la gestió de residus és un fracàs, és molt fàcil. Cada cop la factura augmenta. És així de simple. Si fessin una bona gestió, en comptes d'augmentar, decreixeria. És molt fàcil d'entendre. Aleshores, com deia Milton Friedman, que és un premi Nobel d'Economia, no es valoren intencions, senyora Marco, es valoren els resultats. Al sector privat tots vostès estarien al carrer, perquè si després de 8 anys, fracàs rere fracàs, van anar a l'empresa o al cap de l'empresa, no, bueno, estic intentant, provarem, hem parlat, no durarien 8 anys, en 8 mesos al carrer, bueno, un any, dos anys al carrer. Llàstimament, l'administració pública és això, pots guanyar eleccions i tot. Jo el que sí que vull fer una reflexió i és, critiquem Esquerra perquè fa el mateix que feia Convergència. Ja ho sento, senyor Manuel Ferrer, però si miro el tipus, la gent que tingués un valor catastral de 50.000 euros ho havia de multiplicar per aquest coeficient. Per tant, es pagava més el 2015 un pis de 50.000 euros que no pas ara. Això és un fet, d'acord? Però la gent ha de traslladar, és això el que voleu? Esquerra i Junts, Esquerra, són el mateix. A vegades hi ha gent que em diu, hòstia, i no es pot fer una manifestació? No serveix de res. No es pot fer una moció de censura? No. Heu triat això. I si això és el triat, el que no podeu fer és queixar-vos ara. Fa clar, és que fan a la política de sempre, és augmentar el deute, torno a repetir, 700.000 euros d'interessos l'any que ve. Tota la pujada de l'IBI anirà a pagar interessos. Aquesta part no l'expliquen. Aleshores, la qüestió és, la gent ha de decidir, ha de prendre consciència. Realment, potser a Esquerra li funciona pujar els impostos el 2023 perquè el 2027 ja no se'n recordin, no, senyora Marco? I potser tornen a guanyar per majoria absoluta. Tenia la raó l'altre dia el senyor Don Tomàs quan ens va criticar dient, teniu 3 regidors de 21. Les nostres propostes eren reduir la despesa 1,5 milions. Si tu redueixes la despesa 1,5 milions més el 1.200.000 euros que han rebut de l'Estat, de la participació dels tributs de l'Estat, pots baixar impostos. La possibilitat de baixar impostos es pot. Si es fa una política austera de no gastar i demanar préstecs i augmentar el deute, cosa que fan vostès, es poden baixar impostos. La gent ha de decidir el de sempre o provar alguna cosa. Senyor Ferrer. Bé, en el que fa referència al tema d'escombraries, jo em penso que en lloc de dir les coses que feien, que s'hem de fer, a la pràctica, el que el ciutadà d'Amposta ha de saber és que si està pagant un rebut de 100-110, com a molt, algú podia arribar a pagar 120 euros, arribarà a pagar fins a 177 euros. És a dir, aquest increment del 36,5%. Que diuen, no, és que ara la llei ens obliga a repercutir directament tot el cost del servei. Però bueno, és que aquest cost del servei partís també d'un estudi econòmic que se pot fer de moltíssimes maneres. I de cara al ciutadà, lògicament el que s'ha de fer és millorar la recollida selectiva de la brossa. Però el que no es pot fer és dir, escolta, com el ciutadà ja veiem que això no va, el que fem és que incrementem d'esta manera desmesurada les escombraries i ja està. Jo
és que ho torno a repetir, independentment del que digui de l'IBE, jo el que veig és que el que recapta o recaptarà l'any que ve l'Ajuntament d'Amposta en impostos directes, impostos indirectes, taxes i preu públic respecte al 2015 no té punt de comparació. A més, han citat una cosa el senyor Germán, que és cert, el 2015 l'Ajuntament no teníem les aportacions tan importants que ha tingut aquests darrers anys l'Ajuntament d'Amposta de participació en els pressupostos generals de l'Estat. Ni tampoc, això que s'omplin continua la boca, estos fons Next Generation, que en teoria haurien de servir per no tindre tanta despesa. Jo el que no entenc és com se fa una gestió d'un ajuntament, dir, escolta, en lloc de dir, a veure per on podem retallar la despesa per intentar equilibrar el pressupost, escolta, primer que tot farem, incrementarem quanta despesa tenim, sense mirar exactament on se pot retallar, això ho hem vist fa poc en el tema de festes. Escolta, acabarem tenint unes festes que ens costaran quasi bé 500.000 d'euros, o en interessos pagarem 600.000 euros l'any passat. És dir, en lloc d'intentar retallar aquestes partides, el que fem és dir, escolta, pugem impostos perquè necessitem arribar a equilibrar les despeses. Jo crec que això és una molt mala gestió. Si més no, a una casa particular no es funciona d'aquesta manera. Se funciona dient, escolta, com podem fer una contenció de la despesa? Perquè el que no podem fer és dir, escolta, hi ha més ingressos, si no hi ha possibilitat d'aquests més ingressos. Torno a repetir, hi ha moltes famílies aquí d'Amposta que ho passaran francament malament en aquesta pujada abusiva, aberrant i indecent d'impostos que proposa l'equip d'Esquerra Republicana de Catalunya a Amposta. A mi no em serveix això de tornar al 2015, sinó que seran quasi bé 7 milions d'euros més que cobrarà l'Ajuntament d'Amposta en impostos directes, indirectes i preus públics. Senyora Marco. Mira, ja li he dit que no entraria en el que és els 7 milions més o 7 milions menys, perquè a més està transversant les dades i la gent ho podrà veure al final en els tipus impositius que arribaran en els rebuts. Jo el que crec que aquí s'estan mesclant coses, els fons Next Generation al final van destinats a un objectiu concret i ho hem repetit mil vegades. Vostès, l'oposició, és fàcil criticar que destinem vora 1 milió d'euros a un vaixell elèctric. Mira, només se podia destinar a promoció turística, per tant, el projecte era el vaixell elèctric. No haguéssim pogut destinar a lo millor d'euros per a una altra cosa diferent. Lo que era del mercat, no podíem destinar lo del mercat a una altra cosa diferent. Per tant, deixem a banda lo que és els fons Next Generation que van en uns projectes concrets i que van para destinats, a, en aquest cas a turisme o al foment del mercat. ¿Vale? Jo, quan parlem d'augmentar el deute o de rebaixar lo que són lo deute, ja ho sé. Jo crec que aquí hauran de prendre en algun moment una decisió. Estan demanant per un moment per un costat inversions i per l'altre reduir el deute. Miren, o fem una cosa o fem l'altra. Evidentment, les inversions han augmentat i li puc dir que en el que va del 20 al 23 han fet 21 milions d'euros en inversió i del 16 al 19 n'hi va haure un increment del 17%. Per tant, jo no sé, poden continuar dient que se recaptarà més o que s'endeuta o que la gent, evidentment, hi haurà gent, sabem que hi haurà gent que ho passarà malament, però per això tenim les ajudes que tenim i continuem tenint les bonificacions que hem implementat nosaltres, perquè la gent que pugui pagar-ho, ho pague i al final tinguéssim tots els serveis que tenim i que continuem apostant, com he dit al principi, en diferents subvencions a entitats culturals, socials, educatives, a centres educatius o serveis socials, entre altres coses. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ferrer. Sí, gràcies. Per al·lusions al que fa referència al tema del vaixell elèctric. Escolta, per supost que si vostès van a demanar una subvenció que està destinada al tema del turisme ecològic i fan això, però haguéssim pogut, en lloc d'escriure en aquesta subvenció que els han donat 850.000 euros, el que ha fet l'Ajuntament d'Ulldecona, el que ha fet l'Ajuntament de Tortosa, ja que vostès s'emmirallen a vegades pel que volen en altres ajuntaments veïns, escolta, quasi bé 2 milions d'euros per a la regeneració o rehabilitació del casc antic i també en la millora energètica d'aquestes cases, i serviria aquí per l'Ajuntament d'Amposta. Jo penso que en aquests moments és molt més prioritari rehabilitar cases i zones del casc antic que no pas la compra en vaixell elèctric, que ja veurem quin rendiment turístic i comercial donarà a la nostra ciutat. Jo crec que bàsicament pel tema del vaixell elèctric. I, per cert, ja veurem si hi haurà més recaptació. Escolta, no digui això si hi haurà més recaptació. Però clar que hi haurà molta més recaptació. Com he dit, quasi bé 7 milions d'euros respecte al 2015. I això, quan presenten els pressupostos, ho podrem veure perfectament. El que a mi m'agradarà veure exactament també és aquelles partides de despeses. Perquè també, entre mig, han dit, no, és que nosaltres hem disminuït el tema de la partida de l'enllumenat elèctric públic. Escolta, en 350.000 euros, ja m'explicaran d'on surten aquestes xifres, perquè si el 2015 l'enllumenat públic era en 460.000 euros i l'any passat en teoria s'han gastat 400.000 euros,
d'on surten aquests 350.000 euros d'estalvi anual que han tingut en el canvi d'enllumenat, que per cert, i aquí això no m'ho negarà, continua havent molts de barris d'Amposta que estan totalment a fosques i altra vegada d'altres instal·lacions que durant tot el dia està la llum encesa. Molt bé, moltes gràcies, senyor Siscar. Bé, el de la llum no hem de descartar que Esquerra fa miracles. Jo me'n recordo que quan van ficar LEDs al vestíbul van estalviar 25.000 euros d'una factura que era de 9.000. O sigui que Esquerra són capaços de tot. Són capaços de tot. Senyora Marcos, sap el més trist que hi ha? Que vostè considera que només es poden fer inversions demanant préstec. Hem arribat a aquest punt. Hi ha alternatives. Sap com es poden finançar inversions? Hi ha una paraula que es diu superàvit. Li sona? No entenc, perquè des que va entrar vostè, superàvit, em sembla que no n'hi ha hagut. Es diu inversions en romanent de tresoreria. És a dir, si tu tens diners, perquè has fet una bona gestió, si has gastat menys, gastes menys del que ingresses, això es diu un superàvit. I amb aquest superàvit tu pots fer inversió sense necessitat d'anar al banc, sense necessitat d'endeutar-te, de demanar préstecs, endeutar-te i pagar aquesta barbaritat d'interessos. Dic, l'any que ve, 700.000 euros d'interessos. Saps quantes famílies hauran de pagar aquest IBI per pujar-hi? Una barbaritat. I quan vostè, a vegades l'alcalde, em diu no, és que arreglar carrers no es pot perquè era turisme. Jo simplement, amb el projecte de turisme, i ho podeu mirar, inclús als mitjans, el passeig del canal, l'obra, una part està financiada, gran part, per aquests fons. S'haguessin pogut arranjar més camins? Més carrers? Clar que sí. Igual que t'han deixat el passeig del canal, amb el carril bici, n'haguessis pogut fer diversos carrers més, perquè per nosaltres és una prioritat arreglar la nostra ciutat, que està trinxadíssima, i això crec que tothom està d'acord, que portar un barco, que per cert, que molts mitjans de manipulació us expliquin que surt el 100% financiat i en 250.000 euros que ens toca pagar de les nostres butxaques. Per això toca pujar impostos, per portar un barco que ja veurem quin rendiment troba, perquè la veritat és que, com dic sempre, eficiència, eficàcia i productivitat. De totes les necessitats que té Amposta, era una prioritat portar un barco. I veurem quin resultat i quin rendiment ens dona això. Però no enganyem a la ciutadania. I torno a repetir, amb una bona gestió econòmica, i tenim l'exemple en molts municipis, els impostos, hi ha municipis que estan al 0,4, Madrid, Saragossa, Santander, al mínim, vostès estan al màxim. Amb aquestes ciutats, senyor Siscar, plouen els diners, tenen una màquina de fer bitllets, potser és que gestionen bé i vostès no. Senyora Marco? Bé, jo continuo repetint que nosaltres el que fem, i vostè parlava, senyor Ferrer, de millora energètica, i ja ho sap, que n'hem destinat també, tenim precisament subvencions de l'ICAEN per a 4 projectes de plaques fotovoltaiques i per a una caldera de biomassa. Per tant, tot allò que és necessari a la ciutat, fins ara ho hem estat fent. Hem fet també renovació integral de carrers del Grau, abans i després de les eleccions, xarxes de pluvials, canonades de Poble Nou del Delta. Per tant, fins ara ho han fet. Ara, en què ens trobem i per què, continuo dient, igualem els tipus de les ordenances en la gran majoria, a excepció, perquè no diguéssiu que diem mentides o que transgiversem, a excepció de la brossa i de l'ocupació de taules i cadires. Per què ho fem? Perquè ara estem en una situació igual que tothom. Vostè parlava, senyor Siscar, de no sé quants d'interessos. Evidentment, han augmentat. Els que teníem abans han augmentat, igual que la majoria d'interessos han augmentat per a les famílies també, perquè l'Ajuntament no deixa de rebre el mateix que rep la ciutadania. Si la ciutadania ha de pagar més per llum, l'Ajuntament també ha de pagar més per llum. Si la ciutadania paga més per interessos de bancs, l'Ajuntament també ha de pagar més per interessos dels bancs. El que fem per això és poder-nos igualar els tipus impositius de quan vam entrar a governar en el recorregut que han fet durant aquests 8 anys, precisament per poder dotar més encara durant els pròxims 4 anys dels serveis que tenim. I continuo dient, moltes de les coses que vostès diuen de reduir la despesa, nosaltres el que fem, evidentment, és controlar-la, és controlar en tot allò que diu, i pot dir que l'enllumenat, que hi ha carrers que estan foscos, evidentment, i en carrers en fallen, però ja li han explicat, i si vostè ja d'aquí no ho entra o no ho entén, el per què s'ha posat, i el per què s'entra i se posa sistemes de control perquè no saltiguen, i que això hi ha moments que encara continuen fallant i s'estan intentant detectar. Però, dit això, el que no farem serà eliminar coses que generen activitat a la població, generen activitat les festes, per més que vostès diguen que valen no sé quants d'invertir en festes. Aquí s'incorpora Nadal, aquí s'incorporen barris, aquí s'incorpora activitat que els comerços i la restauració agraeixen, perquè també tenim contacte i també sabem que agraeixen totes aquestes activitats. Seguim parlant del tema després, si li sembla, senyor Ferrer. Sí, no, jo només una qüestió. Vostè sap el que és la partida de fons de contingència?
Sap el que és això, senyor? Sí. Sí? Sí? I com és que no aplica l'Ajuntament d'Amposta? Que és un fons de contingència quan tu fas una bona gestió, deixes una partida per a aquells imprevistos, aquelles urgències que puguin sortir. L'Ajuntament d'Amposta els darrers anys pràcticament no té fons de contingència. Per què? Perquè no li surten els números. I respecte al tema de préstecs, jo només, mira, així de repassada, el 2016 ja vam fer un préstec de 600.000 euros, el 2017 5.500.000 euros, el 2018 2.970.000 euros, el 2020 4.600.000 euros, el 2021 6 milions d'euros, 2022 no ho sé perquè no tenim, no, 1.300.000 euros, 2023 no tenim encara les dades. Per tant, escolta, jo crec que vostès el que han de fer és gestionar molt millor els diners que els posen a disposició el ciutadà i donar-se en compte que en aquests moments la ciutadà d'Amposta necessita un cert alivio, necessita un cert respiro. Aquest matí, quan el tema d'ocupació via pública, que són taules i cadires, el regidor d'Hisenda dia de que, home, el que passa és que potser aquí hi ha comerços que no saben gestionar-se bé el comerç i així, jo crec que en aquests moments els comerços que s'han tingut un increment tan important de matèria prima, de la despesa elèctrica, del tema dels salaris dels treballadors, que està molt i molt complicat, que a sobre els ho digui que no se saben gestionar i que com s'ha incrementat l'activitat econòmica, que només fa falta veure en posta que les terrasses estan a rebossar, ara el que farem és que els incrementarem este 25% l'ocupació de via pública de taules i cadires. Jo crec que en això és no tindre sensibilitat respecte a uns dels temes que fa falta en posta, millorar el tema de restauració. Gràcies, senyor Ferrer. Senyor Siscar? Bé, respecte al regidor d'Hisenda, des de Som Amposta li hem cridat l'atenció. Si algú té algun dubte, perquè de vegades el que diu l'oposició, el que diu l'equip de govern, qui creu? Jo sempre diu, mireu, el ple comportava una hora i 14 minuts. I exactament el que ha dit és que els bars i les cafeteries van sobrats. I el que no va sobrat és perquè no ha fet la feina, si hagués fet la contenció, etc. Ens ve la senyora Marco, Esquerra Republicana, dient us tinc que pujar impostos perquè ha pujat la llum. I en canvi dels bars, no. Jo crec que ha sigut una falta de respecte impressionant. Ve a dir, no, monto festetes, 150.000 euros extra en festetes perquè aleshores ve gent i s'activa. Què troba si deixem de posar-li la mala butxaca a la gent que té una cafeteria, que té un restaurant? Avui m'han comentat dos persones que tenen negoci, que tenen terrassa, que ja no la posaran. Per què no els hi sobra compte? Entenem que posar terrasses genera ocupació, perquè clar, has de tindre una persona que la tingui fora. I la recaptació que vostès faran això és misèria, dintre del que és un pressupost de l'Ajuntament. O sigui que, si ja estaven malament les coses, vostè les perjudica. I jo crec que Esquerra Republicana no ho ha mencionat molt, i ho hem dit avui al ple, són els vehicles històrics. La gent que tenia un vehicle de 25 anys a 40, a partir de 25 anys deixaves de pagar. I ens han dit que no, és que contamina, que es comprin un nou. Escolti, realment algú creu que si tens un cotxe de 25, 28, 30 anys, no et compres un cotxe elèctric, híbrid, un Tesla perquè no et ve de gust? Hi ha gent, senyora Marco, que no pot fer-ho. I jo li puc dir amb noms i cognoms que no és que no es puguin canviar el cotxe, que quan s'espatllen li tarden al mecànic perquè no poden pagar la reparació. I vostè vol que tota aquesta gent es compri un cotxe nou. Contaminen perquè volen, contaminen perquè no tenen consciència. Com ho deia, hem de mirar el medi ambient, agenda 2030. Amb aquesta gent ja estan pagant un impost que la Generalitat, el seu partit, els hi va clavar, el d'emissions de diòxid de carboni. Contaminen igual, però tenen que pagar aquest impost. I ara li sumarem un segon, que són vostès, que li faran una sacsada més. És gent que no arriba a final de mes, és gent que té la furgoneta per anar a la Garriga, que té 30 anys, i li cobres encara més? O sigui, hi ha una cosa que diguis, home, malgasto, malgasto, i no arribo. Però és que ja això ja és perjudicar, perquè sí, és que no arribo a entendre. Gràcies. Senyora Marco. Mira, aquí m'agradaria fer un aclariment, perquè... Sí, perdó. Anava després. No, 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 així. No, ha canviat el torn vostè en el moment que ha volgut replicar. El moment que vostè ha agafat la rèplica ha canviat el torn, no sé si recorda. Sí, gràcies. Volia fer un aclariment perquè precisament en els vehicles no cobrem més els vehicles més antics. El que estem fent és, fins ara hi havia una bonificació als vehicles que passaven dels 25 anys, però tots els vehicles, siguin 24, 23, 22, 20, 20, 15, tots aquests vehicles pagaven un impost, com el paguen tots els vehicles. A partir dels 25 se considerava vehicle històric, antic, i no se feia una bonificació. Per què es feia? Perquè els vehicles històrics que se tenen per restauració i que no surten al carrer, evidentment, no tenen per què pagar el mateix. Ara no fem que aquells vehicles antics paguen més que els vehicles nous. No, senyor Siscar, no. El que fem és que paguen el mateix que paguen la resta de vehicles. És a dir, que una persona que té un vehicle de 24 anys pagarà el mateix que una persona que tindrà un vehicle de 27 anys. Pagarà un impost del vehicle. Ni més car, ni més barat,
que un que té un any o dos anys. Per tant, l'únic que han fet és traure la bonificació i deixar-la a partir dels 40 anys, que és l'origen d'esta bonificació, l'origen dels vehicles històrics que no circulen i que, per tant, no han de pagar el mateix que paguen la resta de cotxes, perquè el que és l'import del CO2 és diferent. I pel que parlaven, perquè ho han mencionat, i perquè a més aquí no està el regidor d'Hisenda, jo crec que, evidentment, tothom pot mirar, com vostè diu, senyor Siscar, el ple i pot escoltar-lo. El que volia dir el regidor d'Hisenda no era precisament que aquells que ho han fet bé s'han adaptat i aquells que no, que s'aguanten d'alguna manera. No ha dit això. El que ha dit és que el sector de la restauració ha anat fent ja moltes adaptacions i ha anat treballant moltíssim per a que puguen sortir-se'n. El que fem ara, i torno a recordar el que hi haurà, sí, en tema de taules i cadires, s'augmenta 9 euros per metres quadrat a l'any a la terrassa. Fa 9 anys, quan nosaltres vam entrar, era 14 euros més, i per tant continua sent inferior. Després li dono la paraula al senyor Ferrer. Sí, respecte a l'impost de vehicles de tracció mecànica, jo em penso que no ha escoltat ben bé el que li deia el senyor Germán Siscar, perquè no estem parlant de vehicles històrics, estem parlant d'aquell ciutadà que no té un poder adquisitiu per poder-se canviar el cotxe, o aquell ciutadà de 80 o més anys que no sap si li renovaran o no el carnet de conduir i que no està en disposició de comprar-se un cotxe. En este senyor el que fem és que ara lo gravarem. A partir, i no perquè no es vulgui canviar el cotxe, sinó perquè no pot canviar-se el cotxe. Però és que, a més, l'increment important de l'11% s'aplica pràcticament als vehicles de classe mitja, que són el 80% del padró dels vehicles, amb un efecte clarament recaptatori. I, a més, un tema important. Aquest increment perjudicarà també a les furgonetes, als camions, és a dir, que tota aquella furgoneta d'autònoms o de pagesos, la furgoneta dels pagesos, tindran que pagar un increment de l'11%. És dir que això, no em digui que no, que és així, els trams aquests estan totalment, a més, escolta, està dient que no, i aquestes xifres molt les va donar el regidor d'Hisenda, i a més és així. Aquells autònoms que tenen furgonetes, o els pagesos, qualsevol furgoneta de pagesos pagaran un increment de l'11% de l'impost de vehicles de tracció mecànica, per tant, i a més, escolta, estem d'acord que 40 vehicles històrics, però del 25 anys als 40 anys, hi ha molta gent que no tenen el vehicle com a històric, sinó que el tenen per necessitat. I que ara el que farem és incrementar l'impost de vehicles d'acció mecànica. Acabat aquí, senyor Ferrer. Gràcies, senyor Siscar. Bé, com anàvem dient, a la pujada d'impostos, la gent que tingués un cotxe de 26, 27, 28, que no estava pagant res perquè tenia aquesta bonificació, ara tornarà a pagar-ho. Jo, com queda poc temps, acabava una reflexió. Jo estava a l'oposició, l'he comentat al ple al senyor Adam Tomàs, Esquerra Republicana criticava a Convergència perquè l'IBI rústic, molt que ens omplim la boca parlant del sector primari, que hem de defensar-lo, el mínim és el 0,3, el màxim és el 0,9. Vostès ho han ficat al 0,86. De vegades la gent diu, i si entreu som en posta, ho faríeu, igual faríeu pitjor. Difícil, perquè pujar impostos és impossible. No podríem pujar més. L'han deixat al 0,86, com estava el 2015. I quines excuses aquestes? Vostès criticaven a Convergència i han esdevingut Convergència. D'acord? Deien que això s'havia de baixar, que el sector primari ho estava pagant, que s'havia d'afavorir el sector primari, que s'havia d'apostar pel sector primari. I tot allò que criticaven ho tornen a fer. Per què? Perquè han agafat uns mals hàbits. El 2015, el deute de l'Ajuntament, el primer mandat, jo ho reconec, van fer les coses bé. Van arribar a tindre un deute de 8 milions. Sap quan el tindrà ara? Dels 20 milions amb els que m'adonarà. Un deute de 8 milions van arribar a tindre. 20 milions. Què significa això amb interessos? I jo li dic a la gent, de veritat, compareu altres municipis, municipis que estan pagant al mínim. Les inversions no tenen necessitat de fer-les en préstec, senyora Marco. Aprengui, recordi, superàvit, romanent de tresoreria. Els ajuntaments que fan una bona gestió, les inversions utilitzen això. Vostès, com fan una mala gestió, l'únic que tenen és préstec, préstec i més préstec. I és això el problema que comporta, perquè cada cop augmenta el deute i cada cop el deixa més gran. Què ens deixaran pel 2027? La despesa de personal, contracten gent i enxufen gent i la despesa cada cop augmenta més. Què deixaran? El senyor Macià ja feia una analogia molt bona, que era la bola de neu. I la bola de neu cada cop és més gran i més gran i més gran. Van començar baixant impostos. Quan van durar la baixada d'impostos, senyora Marcó? Quan?
De què serveix baixar els impostos dos dies si al cap de dos dies me'ls torna a pujar i me'ls puja molt més? De què serveix? Com dic sempre, la seva mala gestió comporta més deute, més impostos. La bona gestió econòmica significa baixar deute, baixar impostos. I la gent decideix, i la gent ha decidit això. Gràcies. Doncs, bueno. Recordem que anem avançant en el temps, queden pocs minuts, vagin, si volen, tancant ja, però en aquests moments els ho queden 10 minuts. Per tant, vagin acotant el temps d'acord amb el que vulguin dir en aquests dos minuts que tenen cadascú de torn. Senyora Marco. Sí, bé, jo torno a repetir. Esquerra Republicana és el govern que quan s'ha pogut, en el moment que es va entrar, com vostè dia, se va baixar, se va mantindre fins ara, a excepció de les recuperacions. Jo no sou torn de paraula, no l'he interromput ni a un ni a l'altre. S'ha anat mantenint i s'ha anat, fins al moment ara, actual, s'ha anat equiparant. I torno a repetir, tornem a tindre, a excepció de la brossa, que ho he recordat, és un tema que ha anat augmentant i que continua augmentant per molt bona gestió que féssim i que reconeixem que s'ha de millorar per poder disminuir, però no hauríem evitat que augmentés l'import de la brossa, entre altres coses perquè enguany puja a més de 70 euros per tona de resta. La resta d'impostos i d'ordenances que hem aprovat avui, que han portat a aprovació al ple, continuen igual que les vam trobar quan vam entrar. Lo rústic continua igual, lo urbà se queda per baix del 4 punts per sota. Lo que és lo tema de diferents de l'IAE, que sí que l'han posat, o la brossa, que també ho he reconegut. Lo que vostès continuen dient que nosaltres forcem a que els cotxes s'hagin de renovar. No, els cotxes no forcem a que s'hagin de renovar. El que estem fent és que les persones que tenen un cotxe de 23 anys, o 27 en aquest cas, paguen el mateix que els que tenen un cotxe de 23, que és un impost pels vehicles de tracció mecànica. Lo que fa a l'import de valor dels terrenys. Han posat una bonificació, la plusvàlua, que aquí segurament no els hi ha interessat entrar tampoc perquè només cal entrar en allò que és negatiu. Però la part de mortis causa també l'hem incorporat en una bonificació del 95% habitatge habitual o del 40% al segon habitatge. Per tant, nosaltres continuem dient que en aquests moments és necessari i s'ha de fer un esforç, l'hem de fer nosaltres com a Ajuntament també, sí, evidentment, en les millores que hem estat parlant, especialment en la despesa, i aquesta és la proposta que nosaltres tenim. Moltes gràcies. Senyor Ferrer, els seus dos minuts i després tindran un minut cadascú per acabar el debat, com vulgui. Bé, escolté, que l'Ajuntament d'Amposta està fent un esforç. Perdó. No. Dos minuts. Parli. Sí, no, que l'Ajuntament d'Amposta fa un esforç. No, escolta, qui farà l'esforç és el ciutadà d'Amposta. No el fa l'Ajuntament en cap de les maneres. L'Ajuntament d'Amposta el que fa és pujar impostos per a poder equilibrar les despeses que té. I jo repeteixo una altra vegada. Vostè pot dir que torni al 2015, però el ciutadà d'Amposta pagarà 7 milions d'euros més en impostos directes, indirectes, taxes i preus públics. I no em digui que no, perquè això és així. Per cert, respecte a l'IAE, hi ha un increment que va del 25 al 29%. I, a més, no es bonifica la creació de llocs de treball. Aquelles empreses que facturen més d'un milió d'euros no tindran bonificació. No solament no tindran bonificació, sinó que s'incrementa l'impost del 25 al 29%. I, per tant, escolta, això afavorim-la que vinguin a moltes empreses aquí als polígons de l'Oriola i al polígon de Toses. Per cert, suposo que després tindrem un minut o dos minuts. Sí, estic controlant el temps, tindran l'últim torn de dos minuts cadascú. Sí, perfecte. Molt bé, senyor Germán Siscar, dos minuts vostè, dos minuts el senyor Ferrer i finalitza la senyora Marco en dos minuts, com vulgui. Bueno, veig que tindré menys minuts, no sé per què, però bueno. No, perquè és l'últim torn de tots. Senyor. No, però és que quan ha parlat el senyor Ferrer em tocava a mi també. Sí, però després han canviat el torn. Sí, però si ha comentat em tocaria a mi ara. Em tocarien dos minuts. Pues vale. Dos minuts hi toquen. Vale, perfecte, sí, però no els últims. Bé, com anava dient, mortis causa va ser una proposta nostra. Vostè no estava encara i entenc que no estava i que potser no ho sap per això, però va ser una proposta nostra i era perquè a una persona que se li havia mort la parella se li cobrava un impost i tot això es va evitar.
Respecte a la fracció resta, el que hem de fer, i hem passat ja pel ple, la gent no pot veure, un petit esbós de propostes que tenim que volem posar sobre la taula, perquè quan hi ha problemes, cal buscar solucions. Hem vist que Esquerra és fracàs, era fracàs, escoltin una miqueta l'oposició i provi-ho. Aleshores, hem vist doncs, que aleshores que quan tu veus que la fracció resta està ple, hi ha bosses fora, no dic que estigui bé, però hi ha tendència que hi ha gent doncs no va a un altre lloc i què succeeix? Que acabes llançant la bossa doncs el d'envasos lleugers, el de cartrós. Què succeeix? Que només que hi hagi un 10%, que se li diuen impropis, el d'envasos lleugers de fracció resta, tot el reciclatge que s'ha fet es perd. Tot el reciclatge computa com a fracció resta, que és el que hem posat sobre la taula al ple i intentarem desgranar-ho durant els propers plens. I és el que s'ha de fer és aquests punts foscos. Cal invertir-hi. Cal mirar què es poden buscar aquestes solucions. Mirar un reciclatge més acurat, perquè si no estem perdent tot això, senyora Marcó. I la bona intenció de molts ciutadans d'Amposta que reciclen, que posen els seus envasos, que posen el seu cartró, amb aquest 10% d'impropis tot això es perd. I tot això que suma a fracció resta el que fa és que la factura augmenti, cosa que vostè any rere any vostè mateix està veient que augmenta i repercuteix, com dic, amb els ciutadans. La seva mala gestió ens afecta. No. Cal posar solucions sobre la taula i nosaltres les hem posat i espero que escoltin a l'oposició i comencin a posar alguna en pràctica. Molt bé, moltes gràcies, senyor Siscar, senyor Ferrer. Bé, jo repeteixo, ja que és l'últim torn, és que aquesta proposta que ens ha posat damunt la taula de l'increment d'impostos directes, indirectes, preus públics i taxes, és un increment i a més, se'n dona en compte, és totalment indecent, abusiu, aberrant, perquè a més, que repeteixo una vegada més, els ciutadans d'Amposta som de la ciutat de més de 20.000 habitants que tenen la renta per càpita més baixa, però tampoc sense oblidar en cap moment que vostès ja van tornar a imposar dos nous impostos, que és l'impost de clavegueres i l'impost del cementiri, i ara augmenten tots els restes d'impostos d'una manera, com dic, totalment abusiva. Jo crec que no tenen coneixement ni consciència social, i a sobre diuen que l'oposició són els que trenquem la pau social, perquè, a més, i això sí que és important, aquesta pujada d'impostos com a contrapartida, què és el que ens dona la ciutat? Què és el que tenim, aquesta pujada exagerada d'impostos? Una ciutat segura, que només té fets puntuals d'incivisme i delinqüència, com diu l'alcalde? No, perquè la realitat, no l'oposició, com diu sempre l'alcalde, la realitat és molt dura. I Amposta, la ciutat de tota la província de Tarragona, és la que ha tingut més increment de delinqüència els darrers 6 mesos, i no em digui que no, en un 36,5%. Tenim una ciutat més neta, endreçada, i amb un bon manteniment de la via pública, la resposta és molt, molt, molt òbvia. Amposta mai de la via havia estat tan, tan bruta, tan descuidada i tan deixada com està en l'actualitat, i això no m'ho podrà negar. O també, tenim una ciutat amb més i millors serveis? Evidentment, no. Per no tindre, no tenim ni pavelló firal. Abans teníem un pavelló firal de 4.500 metres quadrats, ja tindrem una carpa i haurem de quants de metres quadrats. La façana fluvial, amb la celoquia que va costar 600.000 euros, jo l'invito que vagi a veure-la. Està bruta, descuidada i fosca, com molts de barris que té d'aquí de la nostra ciutat que estan totalment foscos. O l'hospital, que no funciona, i ara pareix que sí. Ara posarem remei amb el tema del servei d'urgències, que funcionava, era dels millors que hi havia a tota la província, i ara l'alcalde reconeix que hi ha problemes de servei d'urgències. Bé, com dic, l'alcalde diu que aquest increment espectacular és per a poder fer front a la despesa ordinària i per mantindre els serveis que fan singular a la nostra ciutat. Singular en què? En inseguretat, en serveis i via pública que estan deixats de la mà de Déu o en la prestació sanitària que té l'Hospital Comarcal d'Amposta? Gràcies, senyor Ferrer. Salut, serveis, seguretat. És el seu torn, senyora Marcó, per acabar. Moltes gràcies. La veritat és que no entraré a mesclar una cosa en una altra. No, senyor Siscar, jo li demano, per favor, que respecti el moderador. Hem tingut 8 torns cadascú. Per tant, pues, la pròxima debat li donarem un de més, com vulgui, senyor Marc. Vale, jo torno a repetir. Demano una mica d'educació respecte al moderador, sisplau. Gràcies, senyora Marc, el seu torn. Gràcies. Jo torno a repetir, els impostos que portem, tornem als inicis, la majoria, a excepció que ja ho he estat repetint durant tot el debat, de lo que tenien quan nosaltres vam entrar, i jo no em comparo en la resta, jo dic lo que nosaltres vam entrar i el recorregut que han fet. Este equip de govern, quan han pogut i s'ha baixat, los han baixat, los han tornat a recuperar en un moment en què se necessiten i que hem de fer diferents actuacions i que sabem que hi haurà gent que no podrà, i per això tenim tot un sistema de bonificacions i de serveis per a les persones que no ho podran fer. Però que aquelles persones que podem, ara és responsabilitat nostra de fer-ho per poder continuar.
pel que fa a l'ocupació, tothom pot comparar com estaven els polígons i com estan. Han fet activitats per a sòl industrial a preu públic, ocupació de parcel·les del polígon, bonificacions, creació de llocs de treball i, a més, l'última fase de l'urbanització que està en funcionament. Renovació, de tant que parlen del cementiri. Evidentment, el cementiri s'havia de renovar i, a més, la gent que ha estat i s'ha trobat en l'esfondrament de nínxols, que no és ni de 2, ni de 4, ni de 6 anys, s'hi ha trobat en la renovació. El personal, evidentment, si volem més serveis, s'ha de contractar més personal. I això és innegable que comporta també un augment de la despesa. I diguem que no hi ha serveis quan tenim unes instal·lacions esportives de luxe, quan tenim serveis educatius i d'atenció i serveis socials, jo crec que aquí s'equivoquen i neguen. Moltes gràcies. Segurament aquest debat donaria per a moltes més rèpliques. Hem de posar el punt final, no tenim més temps. Gràcies a tots. Que tinguin una molt feliç jornada. Adéu-siau.